Bon dia, nos fa un munt de ple de vos presentar aquesta nova cita setmanal en català Aquí sem. Avui parlarem de fotoperiodisme, ja que s'acaba el festival Visa. Celebra enguany 30 anys, l'ocasió de tornar sus de la història d'aquest festival internacional. Fotos al carrer. Per la gent de Perpinyà, aquest primer festival de fotoperiodisme al 89 és una curiositat i l'interès és quasi immediat. Els esdeveniments plaça Tiananmen o fotos robades de paparazzi, aquesta primera edició és també l'ocasió de descobrir l'Alberto Corda, que va immortalitzar el Che Guevara. Els fotoperiodistes de tot el món s'atrapen a Perpinyà cada any i fa 30 anys que dura l'aventura amb un èxit creixent. 35.000 visitants al 89, més de 200.000 aquest any. Aquí sem amb el nostre convidat al fotoperiodista Jordi Bartoli. Jordi que va guanyar un Visa d'or l'any 95. Per quin reportatge era això? Era per un reportatge fet pel diari L'Humanité, que em va enviar a Sarajevo durant l'assetjament de Sarajevo i aquí em vaig quedar un temps. Una d'aquestes fotos va permetre al diari L'Humanité de tenir un Visa d'or de la premsa diària. Com veus tu l'evolució d'aquesta feina de fotoperiodista? Jo no sóc d'aquells que diuen el fotoperiodisme s'ha acabat, perquè darrere d'una càmera de fotos sempre hi ha un home, una dona, de més en més dones, i és una molt bona cosa. Sempre hi ha un ull, un cervell i un dit que dispara en el moment que ha de disparar. I això, que sigui amb una càmera digital analògica de vídeo o de foto, sempre queda una intenció de fotografiar que queda. Ara bé, avui, per les joves generacions, l'ofici econòmicament és molt difícil. Doncs justament ara parlem d'un fotoperiodista de la nova generació, és el Jordi Borràs, l'hem encontrat a Barcelona. Un dia calorós de finals de juliol a Barcelona. Jordi Borràs és un dels fotoperiodistes que cobreixen la vaga dels taxistes. Jo crec que una de les imatges és la que tenim aquí darrere, taxistes a les taules, tallant un carrer, una de les principals artèries de Barcelona. Jo crec que és una de les imatges significatives d'aquesta. Principal diferència amb els seus col·legues, té el nas trencat i unes costelles contusionades. Bueno, aquí, ressuscitant. Sí, espera. 2 setmanes abans va ser víctima d'una agressió per part d'un policia espanyol en civil que l'hauria apallissat al crit de Viva Franco en un carrer de Barcelona. Ja fa anys que Jordi Borràs denuncia amenaces al seu encontre. És un dels blancs designats per l'extrema dreta de l'estat espanyol. És que des del 2007 Borràs documenta i investiga el món ultra a Catalunya, una recerca que té impactes directes sobre la seva vida. Ja no puc anar a cobrir depèn de quines manifestacions. M'aporta amenaces, insults, coaccions. Les últimes manifestacions que he anat en aquest sentit he acabat anant a denunciar als jutjats o a comissaria per temes amenaces i a nivell personal fa que jo hagi de viure pràcticament en l'anonimat. No dic mai on visc, no agafo transports públics i prenc una sèrie de precaucions que han fet que en aquests últims 5 anys, malgrat les denúncies i les amenaces, no hagi patit una agressió greu fins fa poques setmanes. Tot i això, segueix fent clixés amb un afany especial pels moviments socials i va publicant llibres. L'últim, Dies que duraran anys, està apropant als 30.000 exemplars venuts. Aquell dia té cita amb l'editorial Ara Llibres per planificar les nombroses presentacions del llibre arreu dels països catalans i més enllà. L'èxit del llibre, que suposo que tothom s'hi sent identificat. Totes les persones que van participar d'alguna manera en el referèndum, ja fos anant a votar o anant a una manifestació o el que fos, se'l senten molt seu. Jordi Borràs té una agenda de ministre i poques mans, però una mirada i una veu que s'acostuma a sentir a diversos mitjans, com aquí, a Catalunya Ràdio.
un reconeixement que no el protegeix, ans al contrari, de l'odi feixista. Però no apaga tampoc la seva indignació, és que el seu presumpte agressor, inspector de la Brigada d'Informació de la Policia Espanyola, encara està treballant sense cap mesura disciplinària. Algú, identificant-se com a policia, té uns nivells d'impunitat que són increïbles, no? A més, amb tota la càrrega nacionalista i feixista que hi ha darrere d'aquest fet. Jordi Borràs seguirà sempre a peu de carrer per denunciar els casos de violència per part de l'extrema dreta que s'estan multiplicant a Catalunya. Tornem amb el fotoperiodista Jordi Bartolí, aquest cop des de la Casa de la Catalanitat de Perpinyà. Jordi, aquí exposes algunes fotos que vas fer durant la tardor catalana. Primer jo diria que no era una tardor, sinó que era una primavera, tot i que va començar el 26 de setembre amb l'ocupació dels ministeris per la policia espanyola. Això són unes fotos que es podrien dir que són els 3 mesos que van canviar Catalunya i també Espanya. I doncs ho vaig viure amb la doble emoció d'un observador imparcial, ja que jo treballava pel diari Le Monde, però també com un fill d'exiliat que veu els somnis dels seus pares començar a ser realitat. El meu company Jordi Borràs va qualificar això de dies que duraran anys. Jo em penso que avui estem a la primavera d'un procés que durarà el que tindrà que durar, però que acabarà ineluctablement per la independència de Catalunya. Gràcies, Jordi. Ara anem a mirar una crònica que tornarem a trobar regularment. L'historiador de l'art, Éric Forcada, nos explica en 100 segons una obra d'art. Avui mirarem aquesta obra, de dimensions històriques. S'intitula L'Èxode i és del pintor Pere Creixams. Al 1939, el pintor barceloní veu impotent la derrota del seu poble davant de l'exèrcit franquista. Prop de 475.000 persones passaran les alberes per refugiar-se a Catalunya del Nord. L'artista decideix pintar una peça d'estil alegòric per tal de traduir i denunciar aquest injust exili. En un paisatge tràgic, l'artista simbolitza tot l'èxode a través d'una sola família. Una mare porta a coll el seu fill més petit, mentre que amb la mà anima a avançar la seva filla extenuada, que té al braç un cistell mig buit, única i darrera riquesa de la família. El més gran dels seus 3 fills, vestit de militar a la imatge del seu pare lluitant al front, obre la marxa guiat per un gos esquelètic que simbolitza la fidelitat de la família a una terra abandonada per força. Encara que Creixams va ser sens dubte influït per clixés fets pels fotoperiodistes, una foto respon quasi punt per punt al seu testimoni gràfic de l'èxode del 39. Pintura alegòrica i realitat fotogràfica coincideixen, doncs, per anar més enllà de la representació d'una actualitat i per fer de la retirada un gran símbol humà permanent i universalment entès. S'acaba aquest primer número de Qui Sem. Gràcies de nos haver seguit. Nos retrobem diumenge que ve ara al vostre programa en occità Viure al País. Passeu una bona setmana.